I la consellera Teresa Jordà ha anunciat aquest cap de setmana la creació del Parc Natural de les Muntanyes de Prades per l'any 2024. Durant una reunió amb ajuntaments implicats i els Consells Comarcals del Priorat, el Baix Camp, la Conca de Barberà, les Garrigues i també l'Alt Camp, s'ha donat resposta a una reivindicació històrica del territori. La finalitat principal del nou parc natural és la de donar protecció als valors naturals i culturals d'aquesta zona i potenciar-los en l'àmbit del país. El futur Parc Natural de les Muntanyes de Prades s'incorporarà a la xarxa de parcs naturals de Catalunya d'aquí a 3 anys, convertint-se en el 15è parc natural de Catalunya i el que engloba més administracions implicades, amb un total de 5 comarques, 22 municipis. El Baix Camp és la comarca amb més presència dins d'aquest projecte, ja que afecta 9 municipis amb la suma més gran d'hectàrees.